Bueno, bon dia, estic inventant una nova prova esportiva, un triatló casolà que consistirà en una volta en bici en un circuit de 10 quilòmetres, una volta corrents en el mateix circuit, bueno, aquí deixem la part de la platja i enfilar el riu Sénia i agafarem la carretera en sentit contrari del que venim fent ara. Bueno, ja hem deixat enrere la caseta del camí estret, aquí hi ha taronges i ens anem a disposar a agafar. Bueno, ja estem a la carretera nacional 340, portem 4 km 300 i ara ens dirigim cap a les cases. Deixem la part aquesta de la N340 més elevada perquè hi ha molt poc andana i és una mica més perillosa. Bueno, estem arribant a la desviació de les cases. Jo passaré llarg per baixar pel càmping. Bueno, a la meva esquerra es troba el càmping Les Cases. I ja estem entrant a les cases. Bueno, l'església de les Cases, passeig marítim. Bueno, doncs ja està, entrant ja per les cases, pel carrer principal. Bueno, 9.999, 10.000 metres amb bicicleta. Bueno, ara he deixat la bici i ara començo la volta corrents. Bueno, ja hem arribat al càmping. Portem un quilòmetre i mig i ens fiquem per aquí. És més còmode per córrer, encara que hi ha pedretes. I bueno, ara arribem al final del carril bici, a l'alçada del riu Sénia, i seguim. Bueno, això que tinc aquí a la meva esquerra és el riu Sénia, frontera entre Catalunya i Espanya. Bueno, 4,4 quilòmetres i arribem a la Nacional 340. Ara anem per l'altra banda. I ala, cap a les cases. Bueno, 5 quilòmetres, 28 minuts, 14 segons. Just a la benzinera. Bueno, 8 quilòmetres amb 45 minuts, 14 segons. Bueno, ja agafem la baixada cap al càmping. Vinga. Bueno, ja hem sortit del càmping, ja estem enfilant les cases. Bueno, 9,33, 9 quilòmetres, 330. Vinga, 53 minuts. Bueno, estem al port. Bueno, a veure, 9,97, 9,98, 9,99, 10 quilòmetres, 56, 50, 10 quilòmetres. Bueno, molt bé. Aquí està el port. Bueno, una gran entreno avui, ha estat bé, m'ha agradat.